Hola, com va? Hola, què tal? Benvinguts al nostre nou canal de YouTube, on farem crítica de sèries, pel·lis, vídeos i penjarem vídeos dels nostres gats. Per estrenar el canal vam pensar primer fer una anàlisi de la sèrie Cariño, encogido a los gatos. Sens dubte, és una petita joia del cinema casolà, que sense arribar a ser l'aventura en l'Isla Blanca, enganxa des del primer moment. Només començar-la ens vam sentir identificats. No sabríem ben bé quin gènere és, perquè n'engloba molts. És que segur que no és de terror, perquè jo no m'agrada gens. Tampoc és un musical, ni una sèrie de pallassos... Una mica sí, no? Musical? O de pallassos. A les 3 primeres temporades vam veure l'inici de la relació entre els protagonistes, després una mudança a un pis més gran i exclusiu, i després l'adopció dels moixos. I en el final de la tercera temporada se van mudar al Mollet del Vallès. I aquí és on es va quedar la sèrie. I aquí és on el nostre vídeo es farà viral. Atenció! Tenim una exclusiva! Un spoiler! Un teaser! Així que... Teaser... Aquí. Ah... Això què és? La següent temporada començarà amb unes noces! Havíem previst llogar un Transmediterrània durant 15 dies per fer una festa en el punt enmig entre el Vallès i Mallorca. Però mos han gastat tot el pressupost en aquest vídeo. Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? I serà un casament per fascicles, perquè per trobar-nos tot ho farem en 2 capítols. El pla Isla de Palma serà el 4 de novembre i consistirà en un sopar i un beure en algun restaurant encara per concretar. I després, qui vulgui continuar la festa, on anirem de copes per Palma. El pla Camaco es durà a terme el 18N a la bonica ville de Barcelona, o Barcelona pels que porteu malament l'anglès. Consistirà un sopar en un local també per concretar, i després de sopar, doncs, sortirem a fer uns beures. Podeu triar participar a un pla, a l'altre pla, o tots dos. Tindrem notícies decorades més endavant, però el que ja podeu fer és obrir agendes, reservar-vos les dates, i ja vos direm com confirmar l'assistència. Tornem a connexió a l'estudi. Neus i Albert, TV3 i V3, Llonguet del Vallès.